autòcton? Va, truca. Vostè creu, baby? Com que crec? No és aquí. Quan truquen aquí no se sent mai. No ho sent. No, de fet és aquí. Miri, vaig obrir que deu ser el meu marit, sens dubte. Inútil se'l deuen haver deixat escapar. Aquest dia té un comportament molt estrany. Oh my God, Barcelona. Quina ciutat més curiosa. Però cal dir que també és una ciutat tan encantadora. Vinc del Paral·lel. Quina nit que hi he passat. Quins llums, quins colors, quins pectorals. Ui! Encara estic completament enlluernada, estic radiant de felicitat. Avui he vist el més autèntic que he gaudit, l'essència d'aquesta ciutat. He pujat amb bus turístic, amb guies molt professionals, pagant un plus de 30 euros, tens un barret de català. A Plaça Espanya hem anat de l'art més pur i efímer, he pogut gaudir. M'he atrevit, me l'he anat soleta entre tanta gent a les fonts de Montjuïc. Quins colors, quina cara amb tanta bellesa, qui no perd el seny. M'han robat, sí, el moneder no ho he vist fins que era el Paral·lel. He anat cap als Mossos d'Esquadra i m'he trobat amb un ambient multicultural. Excepte els policies, tots parlen anglès, jo l'he ajudat amb el català. Uns conglens per agrair-m'ho m'han fet rebaixa en DVDs, 100 pel·lis per 50 euros, com el cafè que he pres després. He entrat al bingo i he costat 4.000 euros, ho he perdut tot que emocionat. Un celebrat típical from Barcelona, qui per convidar a sopar la paella. Ha trigat 5 hores i hem arribat tard al Condal. No hem pogut veure el Joan Pere, quina pena, no ens el Mauri, no hem anat de cap. Quin show tan picant, nois i noies mig despullats, tots cantant i tots ballant conills. L'actor principal m'ha cridat i jo he pujat. Llavors m'han fet ballar així. M'he excedit una mica quan he abraçat aquell formós noiet. No és que jo sigui una fresca amb tanta suor, he relliscat fins al pa. Hem acabat la nit a un lloc tan màgic, tan autèntic, tot era tan real. Quina manera d'expressar-se amb el cos que acollidor que és el Bagdad. Mai no podré oblidar, oh Barcelona, mai. Estimada, en recorda de mi, L'actriu dels anells. la mateixa. Ai, que feliç soc de retrobar-la. He vingut per quedar-me. Avui passaré la nit aquí. Aquí? Qui és aquest noi? Aquest noi està al seu servei? Sí, és el nostre guia. De fet, ell va ser qui ens va portar aquí. Però que no el reconeix. Ai, sí, és que... Mira, s'assemblen tots tant, oi? Doncs a què espera? Que te'n pot preparar l'habitació, sisplau? Aquí. Sí, tinc les maletes a fora, si fos tan amable de portar-les. Aquí. Ai, què li passa? Sí, avui passaré la nit aquí. Però... Però què? Això és un hotel, no? Sí, però... Però si és un hotel, tinc tot el dret a quedar-me. Això és un hotel, això és cert. Però està ple. Em sap greu, està ple de dalt a baix. Jo amb molt de gust li dono hospitalitat. Aquí hi ha lloc per tots. No et fot? Com que no et fot? Ha dit no et fot. No negui, no. Volia dir que aquesta senyoreta no es pot quedar aquí. Però si vol, trobaré una altra habitació en un altre fart de l'hotel. D'acord, aquí les maletes, sisplau. Les maletes? Sí, la senyoreta ha deixat les maletes a la porta. Vaig a buscar les maletes. No, és un noi molt eficient, però força reticent a portar maletes. Vol prendre alguna cosa? Estimada, no tenim gaire temps. He vingut a explicar-li la veritat.
La veritat? Ai, em penso que els han ben entabanat. El noi que els va venir a buscar a l'estació fent-se passar per guia no és més que el trombonista del barri. Tot això és un pla per tenir el distet al seu marit aquesta nit i poder-se quedar soles amb vostè. Però què? És que això no és un hotel, Això és casa seva. Però com pot ser? M'hem marxat d'aquí? I què vol fer?